bon vespre a tots. Gràcies per haver vengut en aquesta nit d'estrena. Teniu molt de coratge. Aquesta és la petita sorpresa que l'API m'ha preparat pels mestres i les mestres de la nostra escola. Vos preguem que tingueu l'amabilitat de desconnectar els mòbils i fer silenci el temps que dura l'obra, que és molt poc. De fet, si no aneu alerta i vos despisteu un moment ja haurà acabat. Sense més preàmbuls, idò, en tots vosaltres, la història de Rodines. Aquesta és la història d'una petita escola que va créixer i créixer fins que el cel va arribar. Digues en Pere. No vos preocupeu, per la majoria d'edat fa temps es va enguelenar. El vestit de seda i d'un resplendent color blau, de senyora pagesa i d'un granatós daurat. Dia rere dia, any rere any, els va omplir de nins i nines. Mestres, peters, ALs, més uns, esclar, fins que un bon pet la feu esclatar. Els nins i les nines ben aviat se n'adonaren del limitat espai. A la classe de 5, la nota sonant. La música, l'escola animar, l'abecedari l'aprenem cantant. Els jocs de llengua, el text el faria comptant. El càlcul de relaxació no té contrincant. Una nova classe al pati il·lustrat. Que no sabeu que les aules prefabricades són bona mostra de la modernitat. Però els mestres, les mestres i les mestresses amb prou feines es podien remenar. Acabem d'aprovar per claustre una nova norma de salut mental. Dimecres i divendres... O dieta! Dimarts i dijous... Tu la fruita podeu berenar! Què passen tantes restriccions? L'espai ens obliga a primar-nos les feines lloc en aquestes instal·lacions. Això sí, una cosa tenim clar. Rovines disposa del millor capità humà. Capital humà! Protestes! Xerrades! Cartes! Cartons! Pamflets! Reunions! Convides de treball d'algunes publicacions!
instal·lacions. I també manifestacions. Volem una escola nova! Basta! Prou de pagats! Després de més de 10 anys d'Independence Day a Terrà. Per una escola plural! Yes, we can! Per una escola participativa! Yes, we can! Per un projecte integral de reforma! Yes, we can! Per un projecte de serrateta que escombrava l'escalota. Yes, we can! Per un projecte de la metamorfosi de la puça! Per un projecte de pau i convivència! Yes, we can! Per un logo de disseny! Yes, we can! Per un art casolà! Per una llengua i un enciam! Yes, we can! Per una cançó acompanyant! Yes, we can! Per una pima renouera! Yes, we can! Tot seguit i sense dilacions començaren a demanar i a demanar tota aquesta de col·laboracions. A les parroquias! A l'Ajuntament! A la Mare Superiora! Prima, que no podíem votar. Fer una escola de bandera! Oh! Amb l'home! I amb table de cita! Música! I per l'any que ve, nits i nines, la biblioteca! Ai, bona manet! Mira, mira, allà m'agrada... Allà m'agrada espant i també les pilotes, les bicicletes. A mi m'agraden les taules de pati per Poder descansar de tant de jugar i comptar i llegir. Ai, jo no sé. Mare, que canvi, que coneix? A mi m'agrada. Sauda de... Sí, com un... Cistell de desitjos, somnis i promeses, farcell d'idees, projectes i febleses. L'era d'aquari ja no basta! Podem dir que Volem viure i visitar! Podem acreditar-vos de dir